moció que avui es presenta per la revisió i anul·lació de la sentència contra Francesc Ferrer i Guàrdia és un gest de dignificació històrica i de compromís amb els valors democràtics, una figura socialment compromesa, pionera en la transformació de la pedagogia i referent universal a la defensa de l'educació laica, el pensament lliure i la justícia social. Ferrer i Guàrdia va fundar l'Escola Moderna, un projecte pedagògic racionalista, laic i emancipador, que va ser traduït i replicat i defensat per pensadors com Jean Jaurès, Francisco Giner de los Ríos o Emma Goldman, entre altres. La seva obra va ser reconeguda per moviments educatius progressistes arreu del món i la seva mort va provocar protestes internacionals a París, a Londres, a Buenos Aires i a Nova York. És, per tant, una figura universal en la defensa de l'educació com a eina de la llibertat. La revisió de sentències injustes no és una qüestió ideològica, sinó jurídica i democràtica. Ferrer i Guàrdia va ser executat en un procés reconegudament irregular, sense garanties ni proves concloents. La defensa dels drets humans i de la llibertat de pensament transcendeix qualsevol ideologia. És un principi universal, reconegut per la Declaració Universal dels Drets Humans i per la pròpia evolució del dret penal modern. Agrair al grup proposant d'Esquerra Republicana que hagi acceptat una esmena que s'ha incorporat en la moció definitiva del nostre grup, en el tercer acord, que fa referència al que s'ha de tenir en compte que el seu judici i execució van ser anteriors al període que contempla la Llei de Memòria Democràtica del 2022, que se centra en els anys 1936-1978. I, per tant, instem el Ministeri de Justícia a estudiar la fórmula més viable per aconseguir la revisió de la sentència. Dir-vos que des de Memòria Democràtica de la Diputació de Barcelona s'ha donat suport a iniciatives vinculades a la figura de Ferrer i Guàrdia relacionades amb el seu llegat en l'escola republicana, com és el cas de les activitats realitzades amb l'alcalde d'Alella, al propi municipi. En aquest sentit, Ferrer i Guàrdia no entra dins de l'àmbit de regulació de la Llei de Memòria Democràtica, però sí cal considerar-lo com a inspirador pedagògic del model educatiu de la Segona República, que va ser estroncat pel cop militar de 1936, però també de la pedagogia contemporània en aquests moments. Aquest tipus d'accions s'emmarquen en la línia de suport de projectes locals que promou la reflexió crítica, la pedagogia cívica i la transmissió de valors democràtics. La Declaració Universal dels Drets Humans ens recorda que tota persona té dret a la llibertat d'opinió i d'expressió i que l'educació ha de promoure la comprensió, la tolerància i l'amistat entre totes les nacions i grups. En aquest marc, la figura de Ferrer i Guàrdia continua sent rellevant per a la construcció per a una societat més justa, més crítica i més lliure. Per tot això, donar suport a aquesta moció es reafirma en el nostre compromís institucional amb la justícia històrica, la pedagogia democràtica i la dignificació de les figures que van contribuir a enfortir els valors democràtics i el pensament lliure. La revisió de sentències injustes no és una qüestió ideològica, com ho he dit abans, sinó jurídica i democràtica. Ferrer i Guàrdia va ser executat en un procés reconegudament irregular. Per tot això, la revisió en aquells moments també de Ferrer i Guàrdia, la revisió de sentències injustes, ens porten també a revisar i anul·lar aquesta sentència contra Ferrer i Guàrdia. És reconèixer una injustícia i alhora una oportunitat per educar, per recordar i per construir una memòria democràtica inclusiva i transformadora. Amb les paraules també de Ferrer i Guàrdia, diu que educar és alliberar, donar a cada ésser humà els mitjans per construir-se a si mateix. Per això la revisió d'aquesta sentència no busca polaritzar, sinó consolidar una cultura institucional basada en la justícia, la veritat i la llibertat. Moltes gràcies.